A mi, don Vicent Aguilera Serni va ser un personatge importantíssim per a aquest poble. Primer i principal perquè va donar un nom cultural del poble a tot el món, perquè el sistema que va establir en el museu s'ha copiat en molts pobles i en moltes ciutats d'Espanya. Tinc molts records en el sentit que era un home molt callat, escoltava molt i parlava poc, però quan parlava dia lo que, pam, la pegava en seguida. La gent del poble en un principi eren escèptics, però després quan van veure que venia tant de personatges, pintors, artistes, escultors, i que compraven cases i les restauraven, van donar molta vida al poble i això la gent jo crec que ho va agrair molt. Si no hagués vingut el museu, la part antiga del poble avui seria un pedregal, que diem, perquè les cases estaven caigudes degut als bombardejos de la guerra i tot això, i en la restauració se va reformar moltíssim i la part antigua se conserva gràcies a aquesta iniciativa del museu. Recorde molt un acte. Eren premis Nobel que van rebre el Premi Jaume I. No més ni menys que 7 premis Nobel. I a mi allò me va encantar perquè va ser un hito per al poble, en el sentit que vagin tota la premsa no de la província sola, sinó de tota Espanya inclús. I recorde molt bé una cosa que va dir don Vicent Aguilera quan estava fent el Parlament. Diu, a aquest museu han vingut moltes personalitats, en un talent impressionant, però tantes a la vegada no ho havia vist mai. L'Ajuntament va aconseguir que d'alguna manera pogueren vindre a visitar el museu i agasajar-los d'alguna forma en un sopar. I allí van quedar encantats totes les persones que van vindre. I sobretot els premis Nobel diu que se'n van anar satisfets a més no poder. Ell se passejava molt per el carrer de dalt, clar, estava molt a prop del museu, i entonces ell anava allí i a l'abueleta que ve, a l'abueleta que contraia sempre se posava a parlar amb ell, perquè ja ho he dit antes, parlava poc però escoltava molt. I entonces va fer amistat amb moltes persones que no sabien ni qui era, ni d'on venia, ni de quina manera, però ell se feia de voler en totes les persones que estaven alrededor d'ell.